Prop de 1.000 persones han participat en els programes de Càritas Manresa durant el 2019. En total han donat atenció a més de 500 famílies, de les quals han treballat per la seva inclusió social. L'entitat augura, però, que quan hagin de fer balanç del 2020, les xifres augmentaran per la pobresa que ha nascut arran de la crisi sanitària. Actualment tenim molta més peticions de serveis bàsics, de moltes persones que venen a buscar feina, també com Càritas no és que donem feina, sinó que preparem per poder assolir-la i poder tenir-la. La quantitat de persones que han trucat s'ha disparat, s'ha multiplicat per 3 més i més. Càritas agraeix la feina dels 154 voluntaris durant el 2019 i les aportacions de socis, empreses i institucions. Però degut a aquest augment de la pobresa, l'entitat demana més ajuda, tant en voluntariat com en ajudes econòmiques. L'acompanyament, creiem, de tota la societat global, de tot Manresa, és necessari, perquè és una cosa que no la pot fer una entitat sola. Ara han publicat la memòria del 2019, que es pot trobar íntegra al web, de la qual es desprèn que el 80% de les persones que han participat al curs de cures i feines de la llar han trobat feina. Així mateix, denuncien que moltes participants són dones, la meitat de les quals es troben en situacions administratives irregulars, perjudicades per la llei d'estrangeria. D'altra banda, es mostren orgullosos d'haver comptat amb 265 usuaris dels cursos d'alfabetització en llengua catalana. Són alguns dels exemples de tots els projectes que ha tirat endavant Càritas i que ara recullen en la memòria del 2019.